Déu, quina feinada que tenim avui, ostres, tu! Bon dia, Eli. Bon dia. Qui és avui? Un moment, sisplau, esperis un moment. Saps, és que avui no m'he pres el meu cafè. Són les 9 del matí, tinc son, però què sé. No, no, no me l'he pres, no, se m'ha acabat el ristretto. Quina vaca és, quina vaca és? Ristretto! O sigui, què dia és avui? Un moment, sisplau, espera't un moment, xavalín. Vale, tu m'acull, el paper... Perfecte, ja pots cridar el pròxim. Següent, sisplau. Un moment. Bona, bona tarda, vinga a buscar feina. Esperi, esperi, esperi. Primer de tot, són les 9 del matí, així que vostè no em digui bona tarda. És bon dia. Ah, sí, perdó, bon dia. Ah. És que estic al llit. Bueno, doncs despertis que la nit ja s'ha acabat. Bueno. Vinga, amb què el puc ajudar? Vinga a buscar feina. Molt bé. De què vol treballar exactament? De què vol treballar? Vale, em pot dir el seu nom, cognom, DNI sí, i tot això? Sí, aquí és el DNI i el passaport. A veure, no, el passaport no cal, que no haurem de travessar la duana. Espera un moment que el busqui al Google. Comencem malament. Aviam, vostè és el senyor Josep Capdevila Pérez? Sí, sóc el Josep Capdevila Pérez. Molt bé, i vostè posa aquí que ha treballat en un concessionari SEAT de la Zona Franca, oi? Sí o no? Sí. Vale, molt bé. I respongui'm una pregunta, com és que l'ordinador no fica que vostè ha treballat en un concessionari i aquí sí que ho posa? Com s'entén això? Potser t'has equivocat. Sí, sí, m'he equivocat jo. Aviam, si vol buscar feina m'haurà de ser totalment sincer, d'acord? Fora mentides. Com és que aquí posa una cosa i aquí posa una altra? Jo sí que he treballat. Ara sortirem de dubtes. Hola, bon dia. Parlo amb un concessionari Seat Zona Franca. Hola, hola. Hola, sí, buenos días. Volia preguntar-li per al senyor Josep Capdevila Pérez, si ha treballat a la seva empresa. No le conocemos de nada. Vale, vale, muchas gracias, ¿eh? Moltes gràcies, bon dia, adeu. Adeu, adeu, adeu. A veure, ja em pot estar explicant la veritat per què he trucat a aquesta empresa i m'ha dit que vostè no ha treballat aquí. És més, que no coneixen cap Josep Capdevila Pérez. Vale, en veritat tinc 15 anys. Sort que m'he pres la medicació abans de venir a treballar. A veure, m'està dient que vostè, que té 15 anys, ha anat a buscar feina fent-se passar per un xaval de 18 anys i a sobre ha falsificat el currículum dient que havia treballat a no sé on. M'està dient això? És que no vull fer la classe catalana perquè m'ha avorria, perquè ens han copiat tot el rato. Ai, és que al final pararem bojos. Aquí només podem donar feina, primer, a la gent que sigui interessada realment en buscar-ne, dos, a la gent que digui la veritat, i tres, a la gent que tingui a partir de 16 anys. Indúndio, fes-lo fora. No, no vull, no. Hola, fes-lo fora. Si no, si us avisarem a la policia, eh? Joder, els mentiders aquí... N'hi ha per llogar-hi cadires la quantitat de mentiders que venen en aquesta oficina, ostres. Ai, hòstia, fot mal això. Uf! Ah, em fot mal això. Mindúndio, dóna'm les pastilles. Sí. Home, però no me les tiris. No sé, te'ls doni. Oh! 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 No cal, gràcies. Oh, ja per llogar-hi cadires, tu, la quantitat de gent que fa perdre els nervis als buròcrates. I a sobre ens diuen que som burros. Ara hem d'estar tot això per quan vingui la següent persona. Hòstia, tu. Ja està. Vols que quedi el següent? Un moment, sisplau.
Espero que la següent persona sigui mínimament sincera, eh? Si no, vamos a arreglar-nos. Molt bé. Endavant, sisplau. Estaven distraus. Per què una dona entra en aquesta oficina? Si aquesta oficina només està acreditada per homes. No, si jo tampoc, voldria que aquesta tia d'aquí entri. Okay, okay. Què passa amb la tia? Okay, okay. Ja comencem el dia... No comencem a discutir. No discutiu, sisplau. No, simplement em vull divorciar i per això l'he portat aquí. Va, aviam, anem abans. Es volen divorciar, d'acord. En què es puc ajudar jo, exactament? Pues... No ho sé, perquè aquest home sembla una mica... Costat. Perdona? Però bueno. Perdona? Sí. Aquí la loca se serà. Perdoni. Jo? Sí. Ah. Perdoni, insults aquí no permetem insults. Aviam, primer pas, es volen divorciar, sí. D'acord? Això tindrien que anar a una oficina d'advocats i haurien de firmar els papers del divorci. Això jo no puc fer perquè jo sóc burocrata. No sóc ja l'he dit, jutge. Però no vol entendre. A veure si vostè li diu. Bueno, senyora, és que tinc que dir-li una cosa. Les dones en aquest món, o parleu una mica millor, no se us entén. Estic totalment d'acord. Ah, que sí, senyora. Home. Doncs el que sents, tia, que les dones o parlem una mica millor o és que no se us entén la punyetera merda. Exacte. Però és com us dediqueu al futbol i a unes altres coses que no vull dir. I les dones fan coses que no. Les dones us dediqueu a fotre altres coses que no diré què. Exacte. Indubio, ara no toca parlar. Perdona, però no, aquí no és el tema. Vale, doncs, aviam una cosa. Vostès han vingut aquí dient que es volien divorciar quan això és una oficina de buròcrates, i m'estan fent perdre a mi el temps. No, és que aquesta dona... Perquè aquest home m'ha obligat aquí a jo no t'he obligat a res. Jo em vull divorciar d'aquí perquè jo no t'aguanto. Yo a tú tampoco, porque por tanto, no sé por qué me casé contigo. Bueno, pero... La verdad. Yo no sé por qué, estar con una cabra. Y tú también. Pues, perdona. Adiós. Y tú también. ¡Eh, diga! ¡Bravo, ya! Y tú también, así que a eso... A ver. A eso más de 70 por... Mira. Tía, tía. Así que hay que... Tía. Marxin! Fotin al camp! Fotin al camp! Fotin al camp!